Benvinguts. Ja som a la 14a edició del nostre programa Maresme Esport. 4 mesos des que vam començar una tasca informativa necessària i inèdita amb un tractament proper de la informació local, fugint de la manipulació de les informacions que genera l'esport. Avui, com és norma general, tornem a tractar un bon grapat de temes al voltant de les entitats esportives amb més impuls. És del tot visible que tots els clubs esportius demostren el seu vincle social en el seu poble o ciutat amb una especial projecció comarcal. És ben clar el rol esportiu com es veu reflectit en clubs com l'Associació Esportiva Comarcal al Maresme. Enguany, el Club de Bàsquet Santa Susana, juntament amb el Club Bàsquet Malgrat, han format l'anomenada AECAM. L'objectiu d'aquesta unió és social i esportiva, de la qual parlarem al programa d'avui. Si voleu més informació de l'esport més local, val a dir que ara també ens podreu veure diàriament a les 9 del vespre després de l'informatiu maresme.info i dissabtes i diumenges a 6:15 de la tarda, horari de plena efervescència del nostre món esportiu. Comencem.